Qui també ha començat la pretemporada ha estat Andreu Guiu, el nou jugador de la Unió Esportiva Llagostera Costa Brava, també va tornar a entrenar el dilluns 17 d'agost i va conèixer per primer cop els seus nous companys. Sota les ordres d'Oriol Alsina, el conjunt llagosterenc també està a l'espera de conèixer el calendari i les dates d'inici de la competició. Andreu Guiu va ser el primer fitxatge del Llagostera, que disputarà la seva setena temporada a la divisió de bronze del futbol espanyol. El jove de 25 anys destaca per la seva polivalència, ja que pot actuar en diverses posicions del front de l'atac, de davanter, de mitja punta o inclús com a extrem per qualsevol de totes dues bandes. Molt content ja d'aquesta setmana entrenant. Bueno, coneixent el grup, coneixent com treballen, agafant sensacions amb les pilotes, amb la pilota i bueno, agafant el ritme, aquest allà, el ritme i res, seguint treballant. La temporada passada, el davanter format a l'Olímpic Móra d'Ebre va disputar 22 partits amb l'Associació Esportiva Prat, també a segona B, on va anotar un gol i va repartir dues assistències. Anteriorment, també havia jugat amb l'Escola Tercera Divisió i la Rapitenca a Primera Catalana.